obrir amb les 12 de persones que estaven amb el Toro d'Osborne al Bruc, i la segona notícia no seria un accident d'autobús que havia passat per no sé on. Doncs això és una manera de tractar els temes. I en aquest sentit, insisteixo, no és molt fàcil veure el dia següent, en la premsa de diumenge, que per la premsa espanyola era un tema important, per la premsa nacional catalana era un tema important, i per la premsa provinciana espanyola a Barcelona, és a dir, Vanguardia Periódico i El País, no era un tema en absolut ni important ni que havien d'informar sobre ell. En canvi, sí comentàvem que el ressò, tu ho has comentat, que el ressò internacional sí que ha sigut més gran. Proporcionalment hi ha hagut... Sí, esclar, sobretot per la diversificació una mica de mitjans, no? Mitjans digitals, televisions públiques, en el cas de les diferents televisions, el Benelux, Alemanya, a Gran Bretanya, ha sortit fins i tot l'USA Today, A Sud-àfrica. A Sud-àfrica, a Singapur també ha sortit fins i tot una nota en un diari d'allà. Bé, les diferents agències, l'agència France Press, Associated Press, el Reuters, eren presents a la manifestació cobrint-la. Per tant, bé, això vol dir que sí que hi ha un interès. Jo crec que sí que començar a donar el toc d'atenció a fora, de fer-nos sentir el que fins i tot la lletra de la cançó del nostre himne de 10.000 diu, ens farem sentir, doncs efectivament que hi ha molta feina a fer, però que hem començat d'una vegada a treballar sobre aquest tema. I en aquest sentit, a nivell, n'hi ha hagut una sèrie de gent professional que s'ha afegit a la campanya, es va afegir, que va fer possible treballar també a nivell internacional l'impacte petit o gran que hi ha hagut, però petit impacte també de ressò internacional, sobretot les perspectives de treball d'ara en endavant, sobretot agrupant a gent professional que treballi en mitjans de comunicació fora, o que crec que s'ha de fer, de crear lobbies en les principals capitals europees i mundials, perquè realment el cas català sigui un cas conegut i cada vegada hi hagi més simpaties envers la nostra causa. La societat civil va al davant, ha de continuar anant al davant dels polítics. Els polítics sembla que vagin una mica per darrere, sempre, de la societat civil. No té perquè és una cosa predeterminada. El que es tracta és que aquí una societat ben cohesionada i una societat democràtica es basa que la política no la fan només els polítics, també la fan les entitats, les associacions i tota mena de la gent individual, etc. Per tant, no es tracta de posar ni al davant ni al darrere, és que cadascú faci la seva feina i ens hi trobarem pel camí els que estiguem d'acord en que Catalunya el que necessita és exercir el seu dret a l'autodeterminació i ser un estat independent. Aquí hi cap tothom. En principi, quan vau fer l'article aquell al blog, en realitat parlàveu d'una marxa a Madrid. Sí. Jo aquell dia llegint uns dies abans o 2 dies, sí, perplex jo, era en pregunta. Era un parell de dies abans, em sembla que va ser, que va sortir el treball de l'Institut d'Estudis de la Societat Catalana de Sociologia, de l'Institut d'Estudis Catalans, que deia que els catalans estaven perplexos. I aleshores el meu pensament en aquell moment, després de llegir tot això, jo no estic pas perplex. És a dir, estaré empipat, el que sigui, però perplex en absolut. I aleshores n'escrivint vaig recordar la marxa, no l'escrit, la marxa del Martin Luther King a Washington, quan van anar 200.000 persones, que van anar cap allà, i aleshores el primer que em va passar pel cap escrivint va ser allò de per què no anem a Madrid i no sé què. I aleshores va haver un comentarista que immediatament va introduir a Madrid no hem d'anar a fer res, i aleshores a Brussel·les, i va ser quan jo de seguida em va semblar que la idea era magnífica, no sé, vaig contestar que donant-li la raó, i aleshores va ser quan ja no es va poder estar, l'Agustí va agafar i va crear un grup a Facebook sobre aquesta i una causa, i aleshores aquí la cosa ja va començar, debats al blog, i a partir d'aquí això va anar creixent. Però evidentment va durar, lo de Madrid va durar el temps que el segon comentarista escrivís això. I clar, el que deia els partits, a mi, clar, si els partits no fan la feina que han de fer, és a dir, el partit és com un partit polític, és un negoci com un altre qualsevol. No dic que vulguin guanyar diners, sinó que funciona com qualsevol organització i té un producte que el ven. I aleshores, si aquest producte que ven, doncs s'ha d'adaptar als seus clients, i si no, deixa de vendre.
Aleshores, en aquest moment els partits veuran que hi ha una altra clientela absolutament diferent. I si aquests partits nacionals, que per nosaltres, com a mínim el plantejament de 10.000 en aquell moment, i crec que de tots els que varen participar, o tots potser no, però una majoria, els partits que facin la feina. Nosaltres aquí estem apretant per això, no? Estem perment... Però si els partits nacionals no fan la feina que han de fer, algú veurà que hi ha una clientela important i aleshores sortirà una altra. I aleshores els polítics, els que han de declarar la independència de Catalunya, no som nosaltres aquí o reunits en un restaurant sopant. És a dir, això ho han de declarar en un moment determinat al Parlament de Catalunya, de dir no sé què, i a partir d'aquí s'ha d'organitzar alguna cosa que Madrid dirà que no i ja no entra en el procés. Però són els polítics professionals els que han de fer fonamentalment aquesta feina. Per tant, si no són aquests, seran uns altres, però això és el que han de veure ells, que han de fer aquesta feina. Uns quants ho veuran, uns altres no. Bé, ja veurem com evoluciona això. Creieu que ho estan visionant d'aquesta manera? Bueno, evidentment no ho visionen i em sembla que per això estem aquí. Els partits, en definitiva, doncs, per una simple raó de subsistència, ells faran el que la societat vagi empenyent. En funció de que no empenyin, es dedicaran a polítiques molt correctament, socials, econòmiques, però bé, el tema nacional, si la població no empenya, ells no empenyaran, I aquest és un tema claríssim, I la pràctica quotidiana s'ha vist, fins i tot, ara no és qüestió de posar sigles, però alguns partits que suposadament es deien independentistes, arriba un moment en què estan en una posició de govern i es dediquen a gestionar, diguem-ne, la pluja fina, per dir-ho finament. En tot cas, veus, home, què passa? Realment els partits s'abocaran si hi ha una societat que empeny. I parlo dels partits nacionals, els altres, evidentment, ja no hi contem. I això és l'obligació de continuar emprenyant, mobilitzant, posar-los contra la paret. És l'únic camí. Perquè, en definitiva, són ells, com ha dit l'Enric, és que al moment donat hauran de dir, bueno, la quadradura del cercle. Però si no ho fem nosaltres, no ho faran. Els partits polítics, de fet, amb un acte de valentia inusitada i molt gran, fa uns quants anys van declarar que no renunciaven al dret a l'autodeterminació. No calia que ho diguessin, perquè no dient tu tampoc renunciàvem al dret a l'autodeterminació. Això és tot el més que han fet els partits polítics nacionalistes catalans. D'aquí a canviar la cosa perquè diguin anem a plantejar el dret a l'autodeterminació i a exercitar-lo, és un canvi tan gran que o els partits han de canviar moltíssim, moltíssim, vol dir fent seu l'independentisme, cosa que ningú del cap dels partits ho ha fet per ara, o canviar molt, o sortir algun nou partit de les organitzacions, que no diré que siguem aquí, però que en coneixem, que tenen esperit per convertir-se en un partit polític. I que tinguin majoria. Que tinguin majoria els partits que presentin la independència com a objectiu. Si realment guanyéssim unes eleccions, una coalició de partits amb aquest punt de la independència, estarien legitimats per proclamar la independència de Catalunya. Ara, això és una cosa difícil, que hem d'apretar tots, que hem d'insistir-hi, amb organitzacions com les que estem aquí, Sobirania i Progrés, estem en un plan molt transversal. Actualment resulta que tenim 2 caps de llista que aniran a les eleccions europees per 2 partits diferents, per Convergència i per Esquerra. O sigui que els propis consocis d'ells no sabem ben bé qui haurem de votar al final. Però bé, ojalà sortissin tots 2. Però que els partits canviïn, o no canviïn, però incloguin el dret a l'autodeterminació, la vocació d'independència, que tant es va fer visionar a Brussel·les, que es va visionar al febrer de fa 2 anys amb aquella manifestació de 500.000 de persones, que assumeixin això i llavors el 50% més 1 serien suficients per arribar a la independència. També una coseta, o sigui, jo en això, una certa evolució sí que s'està produint últimament.